Saludem l'Ivan Rodríguez després d'aquest empat del Club Futbol Sala Monís 99, 4-4 contra el Lleida, el segon classificat. Bona tarda. Bona tarda, José. Com valores aquest empat contra un equip que realment se li nota que és especial, que té bons jugadors? Doncs pues molt positivament. La veritat és que ja un classificat, eh, sabien que seria dur i que només a, amb intensitat podríem plantar cara. Bueno, ja I així ha estat. Hem tingut intensos sobre el partit i al final, mira, un empat que eh, per al meu gust sap molt bé s'ha aconseguit un empat, però fins i tot en alguns moments heu dominat el partit. Per tant, la victòria no ha estat tan lluny, tampoc. Sí, sobretot a la segona part, amb el joc de cinc, la veritat és que hem, hem mogut molt bé la pilota, ràpid, ha faltat eh, decidir bé l'hora de finalitzar, finalitzar amb precipitació, potser, però mira, al final jo crec que podem estar contents. Heu tingut una mica de nervis al final, potser? Bueno, més que nervis, jo crec que l'atenció al moment, però bueno, anàvem a parlar victòria. Eh, crec que nervis de, de perdre el partit, no, jo personalment no he tingut, però anàvem a per totes, al final. Hem vist abans del partit també que hi havia com una crida de l'afició perquè vingui la Sínia per part de la Sínia Bluts, fent una miqueta de difusió a les xarxes socials, això ajuda, eh? Sí, la Sínia Bluts la veritat és que són essencials eh, són un mes al camp eh, la veritat és que sempre aquesta visió amb la Sínia ho notem i, i, bueno, i gràcies a ells ens hem endut punts Escolta, Ivan, i tu has estat l'autor del gol de l'empat, com ha estat aquest moment? Bé, la veritat és bastanta, bastant feliç eh, poder ajudar l'equip en aquests moments i a falta de pocs minuts per acabar, doncs eh, molt content la veritat i ja l'última, sembla que heu tornat bé de les vacances de Nadal. Sí, portàvem una ratxa bastant dolenta i la setmana passada arreu ja vam aconseguir els tres punts i bueno, aquí, tot i que no hem aconseguit la victòria, és sava victòria, per tant, ha de seguir en aquesta línia. Paco Ivan, doncs moltes gràcies. A tu, gràcies.